La presència del riu Segre ha marcat al llarg dels anys l'urbanisme de Lleida. Lleida sempre ha tingut una relació en el seu urbanisme entre el nucli urbà i el riu. I el punt de creuament del riu que el pont representa ha generat sempre aquesta relació d'un cantó i l'altre. La construcció de la banqueta com a element de contenció del riu va comportar un important desenvolupament urbanístic a la ciutat. Estem en aquest moment sobre d'un espai públic, el gran passeig de l'Avinguda de Blondel, que a principis del segle XX no era un espai pels peatons, era part del cauce del riu Segre. El segle XX representarà per la ciutat de Lleida la incorporació plena del riu a la ciutat. Però els primers elements de contenció del riu ja daten de l'època dels íbers. Alguns vestigis es conserven al marge esquerre de l'actual canalització, on hi ha part del mur edificat fa més de 2.000 anys. L'urbanisme de la ciutat de Lleida és un urbanisme antic. El poblament ibèric d'aquestes terres va generar el primer nucli urbà en el moment en què la ciutat es deia el Tirta. Els íbers, i aquí els seus corresponents, els silergetes, van generar un poblament que avui en dia ens ha deixat algunes coses. Fem un viatge en el temps i ens traslladem a Arbeca, a les restes arqueològiques dels Vilars. Fa més de 2.700 anys, el territori que avui dia coneixem com les Garrigues i el Pla d'Urgell era lleugerament més humit. Una impressionant fortificació ibèrica s'alçava enmig de la plana, dominant el territori. Però com urbanitzaven? I com vivien els ibers de Vilars? Els habitants de Vilars són fonamentalment agricultors. Són agricultors i cultiven cereals i són pastors. Fan la vida a l'aire lliure pràcticament les 24 hores del dia, quasi bé. A l'interior viuen agarberats, literalment agarberats, si pensem que l'espai està aprofitat al màxim, que els carrers són molt estrets. Aquest carrer circula en direcció paral·lela, va en paral·lel a la muralla. I entre el carrer i la muralla veiem situades, diguéssim, en bateria i disposades radialment totes les cases, que en general són estances allargades, recolzant-se a la muralla i obrint les portes, estic davant d'una porta, al carrer. La fortalesa ibèrica dels Vilars constitueix un conjunt històric arqueològic únic a Europa. El poblat fou edificat a principis del segle VIII abans de Crist i té una importància excepcional per conèixer els sistemes de fortificació de la primera edat del ferro. Però també és interessant descobrir com vivien en aquelles austeres llars. Ara jo estic en una casa de l'època ibèrica antiga. Una única estança on, segons les necessitats i l'hora del dia, es van desenvolupant diferents funcions i activitats. I l'espai on durant el dia es treballa, a la nit es dorm. Però és una única estança la que acull, com dic, totes les activitats. Res a veure amb la complexitat que progressivament van adquirint les cases al llarg del temps. Un dels elements comuns que relacionen l'urbanisme dels ibers amb l'actual és la creació d'infraestructures destinades a la gestió de l'aigua. A Vilars trobem dos elements claus: una claveguera i una enorme bassa que vertebra tota la fortificació. La bassa recull l'aigua de totes les construccions que delimiten l'espai central. En realitat, la construcció de basses és coneguda a la zona des de finals de l'edat del bronze, però cap de les conegudes fins ara, incloses les d'època ibèrica, té les dimensions d'aquesta i cap d'elles disposa, com la bassa de Vilars, d'un baixador que permetia accedir còmodament a l'alçada, a la cota de l'aigua.
L'orografia i els elements naturals seguiran marcant l'urbanisme de les ciutats del futur, però encara hi haurà un element que serà més transcendent: la nostra evolució tecnològica. Què passarà quan els vehicles en el que ens traslladem utilitzin altres combustibles, altres formes de desplaçament? La resposta la coneixerem en un futur, o no?